fem una crida molt especial a la gent a que surti al carrer. Cada dia està més clar que a casa no solventem les coses, cada dia està més clar que parlant a les cafeteries doncs no acabem de solventar les coses, cada dia està més clar que no estem davant d'una qüestió que tinguem de solventar de manera individual. És un problema col·lectiu i necessitem una resposta col·lectiva, i la resposta col·lectiva és sortir al carrer. Cadascú per allò que creu, cadascú des de la seva perspectiva, però tots units perquè les coses poden canviar i la situació ha de millorar. És importantíssim que aquesta convocatòria de mobilització ha d'arribar a tota la ciutadania i volem i els esperem al carrer, perquè el carrer és la nostra àgora, és el nostre parlament on ens han de sentir els que no ens volen escoltar i després hauran de donar lògicament les seves explicacions, prendre mesures i lògicament corregir això que estan fent tan malament, que és viure d'esquenes a la societat. Estarem al costat d'aquesta mobilització i al costat de tenir unes polítiques públiques que realment ens permetin retallar les desigualtats entre tothom. Unes polítiques públiques que en la major part dels casos estan amenaçades i que en el cas de la política pública de cooperació està ja desapareguda. Ja n'hi ha prou de mentides, ja n'hi ha prou de paraules buides que els governs venen emprant dia rere dia per justificar unes polítiques que estan generant més desigualtat, més pobresa i estan limitant els drets i les llibertats que ens havien costat molts anys implantar en el nostre país i moltes lluites i molts suors i moltes llàgrimes al conjunt de la societat. Nosaltres pensem que igual que altres drets s'ha de defensar una justícia per tots. Perquè o tenim un país amb una justícia raonable, una justícia que serveixi i a la que pugui accedir tothom, o si no estarem parlant que hi ha un dèficit democràtic.